500 nens i nenes nascuts entre 2002 i 2003 prendran part aquest diumenge a la trobada de jugadors minis del programa de la Federació Catalana de Bàsquet de Detecció i Perfeccionament, el PDP. És un programa que fa molts anys que funciona la Federació Catalana de Bàsquet i és un programa que pretén detectar i millorar i ajudar els clubs a formar jugadors, no? De manera que els jugadors que destaquen més dins la categoria mini de cada club doncs, formen part del PDP i aquests centres de PDP n'hi ha 34 en tot Catalunya. És a dir, que actualment té controlats els 1.000 nens i nenes de l'any 2002-2003 que tenen més condicions o més futur dins el món del bàsquet. Una jornada de bàsquet que tindrà lloc al pavelló municipal del carrer Girona i al pavelló de Can Bassa i que plegarà els jugadors seleccionats dels diferents clubs de Barcelona i Girona per competir per comarques. Una bona oportunitat pels més petits per conèixer nous companys i poder aprendre els uns dels altres sota la tutela dels entrenadors de la federació. Un programa més que consolidat i de reconegut èxit i eficàcia. D'aquí surten les seleccions catalanes, que les seleccions catalanes mini doncs, tenen uns èxits rotunds als campionats d'Espanya, sempre quedem dins dels tres primers, i aquí han sortit d'aquest programa jugadors mediàtics com ha sigut el Ricky Rubio o Víctor Sada, i de noies doncs, la Marta Xargay o Núria Martínez, que són jugadores de primer nivell que precisament han estat campiones d'Europa actualment, no? Dels 34 centres de perfeccionament que existeixen arreu de Catalunya, dos es troben al Vallès Oriental, el femení a Mollet i el masculí a les Franqueses. Diumenge, tant uns com altres podran posar a prova el seu nivell amb rivals vinguts tant de Barcelona com de Girona.